Hola, sóc en David Ortiz, el director de la Fundació Proide. Estic aquí de manera virtual per poder-vos explicar les dues propostes d'aprenentatge-servei que aquest any la Fundació Proide ofereix als diferents centres de la Salle i Catalunya. Dues propostes directament vinculades amb les nostres missions. Tenim dues missions molt clares, una que passa a Catalunya i l'altra que passa a països empobrits, i sobre aquestes dues missions treballarem dos projectes d'aprenentatge-servei. Abans d'entrar en detall sobre aquestes propostes, deixeu-me que pugui entrar-li a explicar aquesta doble missió de l'entitat. Proide treballa, com deia, sobre dues missions clares. La que té lloc a Catalunya amb educació transformadora, per intentar explicar a la nostra ciutadania i especialment a les escoles de la Salle i Catalunya les causes de la desigualtat social, com s'originen les desigualtats al món, per què hi ha rics i pobres, per què el nostre planeta corre un seriós perill a nivell ambiental. Totes aquestes raons tenen unes explicacions socials i aquestes explicacions socials són les que intentem explicar generant materials educatius o assistint a les escoles, oferint xerrades. Ens importa que la nostra ciutadania i sobretot els nostres estudiants de la Salle i Catalunya puguin tenir una visió àmplia de la realitat social. Comprenent el món, el seu funcionament, és quan millor podrem incidir per revertir el seu funcionament, per fer-lo anar millor, per contribuir a que el món sigui més just. En relació a aquests dos temes, aquestes dues missions, plantegem dos projectes d'aprenentatge-servei. El primer projecte d'aprenentatge-servei és el que té a veure amb el dret a l'educació. Ens convertim en ambaixadors d'un dels països on treballa Proide, indaguem sobre aquell país, obtenim una informació que ens la facilita la Fundació, entrem a fons sobre aquella informació, sobre la realitat del país, sobre la realitat de l'àrea concreta on intervé Proide, sobre el projecte concret, què s'hi fa, què s'intenta revertir, què s'intenta ajudar, i quan es té tot adquirida, ben assimilada aquesta informació, és quan s'entra en contacte amb alguna de les persones que estan treballant allà. De vegades són persones que estan treballant o de vegades són els propis beneficiaris, els propis joves que estan participant dels projectes educatius que nosaltres duem a terme. Aquest contacte avui dia les noves tecnologies ho permeten. Els Skype, les trucades de WhatsApp, la informació per correu electrònic, les fotografies intercanviades per WhatsApp, permet, en molts casos, en alguns països d'aquests on treballa Proide, facilitar aquesta informació i aprofundir en el fons de conèixer exactament el projecte amb el qual estem treballant. Madagascar, el Perú, l'Amazònia, Guatemala, el Líban, són projectes amb els quals podem entrar a dins d'ells, conèixer-los a fons i acabar de rematar aquest aprenentatge amb el contacte directe amb alguna d'aquestes persones. Aquesta és la part molt, molt emocionant que té aquest projecte d'aprenentatge-servei, el contacte amb la gent que està treballant allà. Un cop hem obtingut tot aquest aprenentatge, la idea és que aquesta informació d'alguna manera la divulgueu a la pròpia escola, a la vostra aula, a les altres aules del mateix curs o a tota l'escola en general i realitzeu activitats que permetin el finançament de beques d'estudi. Molts d'aquests projectes depenen de beques d'estudi que nosaltres des de Proide facilitem. Aleshores, seria sumar-se a la nostra causa, sumar-se amb beques a la possibilitat que aquestes persones que heu conegut puguin seguir estudiant i puguin fer-ho en condicions millors. El segon projecte, el que està vinculat amb l'educació transformadora, el que vol és que ajudeu a divulgar el missatge d'aquest any. Es diu 321 Acció Social i és un projecte audiovisual.
Aquest any treballem amb aquest tema de l'autèntica felicitat no costa diners. És un projecte educatiu de campanya que el que intenta és simplificar-nos, intenta fer adonar-nos tots plegats de que quan més simples ens convertim nosaltres i puguem convertir les nostres societats, menys estarem impactant sobre altres societats dels països empobrits, i per tot plegat cal trobar el sentit de les coses des d'allò més intangible, des d'allò més immaterial. I aquesta és la idea de consum responsable que acaba tot aquest cicle de 3 anys que hem estat realitzant. Com sabeu, hem estat en aquests últims anys treballant sobre el medi ambient, sobre la fabricació de determinats productes, i ara volem tancar tota aquesta feina de campanyes educatives amb aquest i jo què? I jo què? Doncs simplificar la meva vida, reutilitzar les coses, aprofitar-les molt més. Tinc necessitat de poder adquirir de nou determinades coses que si vas estirant del fil et vas adonant que acaben afectant a persones i al medi ambient de l'altra banda del planeta. Per tot això, nosaltres fem una reivindicació de que sí, de que la felicitat no costa diners, de que la felicitat està en allò més senzill, i per tant cal que ho puguem descobrir. Perquè hem configurat societats o maneres de viure en la qual la felicitat sempre està adquirint un producte o adquirint un altre, sempre fent coses que tenen un impacte sobre el medi ambient o sobre les persones. Per tant, per què no apostem per coses senzilles que realment donen valor a la nostra realitat, a la nostra existència, donen valor a la nostra societat, però també ajuden, contribueixen a que altres societats no es deteriorin. Aquest és el missatge de campanya, i sobre això es poden fer moltes maneres es pot comunicar de moltíssimes maneres. Nosaltres proposem crear microclips, microvídeos de 3 minuts de la manera més innovadora que creieu possible per intentar explicar tot això. Pot ser amb animació de plastilina, pot ser amb animació de dibuixets, poden ser interpretacions teatrals, pot ser cançons, pot ser la manera més innovadora que pugueu pensar per transmetre el missatge que nosaltres intentem divulgar en aquest curs escolar. Talment com això, és senzill ser feliç, el que és difícil és ser senzill. Podem descobrir tot això. Hi ha tot un material educatiu penjat a la web de Proide que ens permet indagar sobre tots aquests aspectes immaterials, senzills, ens simplifiquem i realment revaloritzem la nostra vida i sabem que té un efecte positiu per a d'altres societats que no veiem, que estan a l'altra banda del nostre planeta. En aquest efecte de la simplicitat podem comunicar-ho de moltíssimes maneres, i avui dia creiem que les eines audiovisuals ens permeten divulgar-ho d'una manera que arriba molt al públic. Per tant, aquest és l'objectiu d'aquest aprenentatge servei. Podem informar com, per exemple, a través de la compra de determinats productes que comprem a un preu relativament econòmic, no sabem què és el que hi ha al darrere. Hi ha condicions de vida, condicions laborals bastant nefastes per la població, treballant més de 12 hores per cobrar uns 30 o 40 euros al mes. Això passa a Bangladesh, realment són salaris que perpetuen la indignitat, el malviure de moltíssimes poblacions, moltíssimes fàbriques on la gent de tantes hores que fa, de tantes hores que treballa, doncs acaba residint a la pròpia fàbrica, lavabos que estan en els mateixos dormitoris improvisats, condicions de vida que realment no les volem. No volem adquirir productes que al darrere hi hagi tantíssim patiment per pagar uns salaris que fan malviure a tantíssima gent i que no poden superar mai la situació de vida que
que actualment té aquella persona. Per tant, aquesta és una manera d'explicar sobre determinats productes, els efectes sobre les persones, però també els efectes sobre el medi natural. Determinats productes com el gel, com l'oli, els cosmètics, els lubricants o el biocombustible, doncs són productes derivats d'un producte de la terra, que és la palmera africana, i aquesta palmera africana doncs, té efectes destructors per als hàbitats, per al medi ambient. Es talen grans extensions de selva tropical, molta d'aquesta selva talada acaba convertint-se en pastura per a bestiar, un bestiar que ens alimentarem nosaltres d'ell, menjarem aquest bestiar. Per tant, ja veiem que quan es talen arbres, quan es desforesta el bosc, sempre és per una finalitat econòmica i el moviment econòmic passa en societats enriquides com la nostra. Per tant, fem un mal al sud perquè puguem alimentar-nos nosaltres, perquè puguin cultivar, per exemple, soja a determinats indrets i amb aquesta soja convertir-la en pinso per alimentar els nostres pollastres de les nostres granges d'aquí a Catalunya, per exemple. És a dir, que tot té un efecte, tot té un sentit, tot passa per intentar que les societats com les nostres puguem tenir un estil de vida determinat. Per tant, ja veiem que la carn té un efecte nociu. Es planta palmera africana, per exemple, també per adquirir tots aquests productes que bàsicament són d'ús habitual només a les nostres societats. Per tant, tot té una intenció cap al consum d'aquí i al capdavall tot això el que ens porta és a efectes bastant negatius tant per als animals, per exemple els orangutans a Indonèsia, o per a les persones que viuen en aquests territoris i que ja no poden seguir vivint aquí. Tot això té unes repercussions i aquestes repercussions són les que cal que sapiguem i cal que les puguem comunicar amb aquests microclips, tant aquestes causes i aquests efectes com intentar comunicar que hi ha una altra manera de viure, que tot pot ser d'una altra manera si realment som conscients d'això. Aquest és el missatge que caldria transmetre en aquests microclips de 3 minuts. I bé, això és tot. Aquestes són les dues propostes d'aprenentatge-servei que la Fundació Proide proposa a les diferents escoles de la Salle Catalunya. Una proposta directament relacionada amb les oportunitats educatives i una segona proposta directament relacionada amb aquests nous valors de ciutadania que són bons de poder desplegar a poc. I amb tot, cadascuna de les coses que pugueu fer seran aquestes contribucions de molta gent petita fent coses petites en molts llocs petits que de veritat totes juntes poden canviar el món. Moltes gràcies.